Cada dissabte la Biblioteca de Lloret de Mar acull el Racó dels Contes, una activitat adreçada als usuaris de la biblioteca més joves. Comença sempre a 2:15 i es fa a la sala infantil de l'Espai Cultural. Aquests contes tracten temàtica molt diversa. Pot ser que siguin contes tradicionals o contes que continguin algun altre tipus de valors. Són gent professional que ve a explicar els contes, llavors els nens s'ho passen molt bé. A vegades fins i tot hi ha que han de participar els nens i fins i tot els pares. Llavors cada dissabte i sempre hi ve moltíssima gent perquè s'ho passen molt bé. De moment hi ha programat fins a finals d'any amb una actuació setmanal. Solen ser contes de to tradicional i lligats també a la programació de la biblioteca o bé al calendari. Normalment els contes són en català, però per exemple el 7 de novembre serà en anglès i hi ha previstes també 2 exposicions en castellà. La bona acollida de les representacions fa que hi assisteixi gent de Lloret de Mar i també de Rodalies. El proper conte serà aquest dissabte a 2:15 precisament amb un dels contes en castellà, Cuento de cine, de Gip Gasulla. Preciosos, però